Són els moments previs a l'eixida de la senyera, allò que no poden veure els centenars de persones que l'esperen a la plaça de l'Ajuntament. A les 12 del migdia ja està preparada per a trobar-se amb els valencians. Entre aplaudiments i salves militars, l'emblema que representa la conquista del rei en Jaume fa 773 anys baixa des del balcó de la casa consistorial. Ho fa com mana la tradició, dreta, sense inclinar-se davant de ningú. Escortada per una unitat muntada de la policia local, la Reial Senyera emprèn el seu camí pels carrers del Cap i Casal. Enguany, el regidor de festes de l'Ajuntament de València, Francisco Lledó, té el privilegi de portar-la. A banda de la Corporació Municipal, encapçalada per l'alcaldessa de la ciutat, Rita Barberà, l'acompanyen les principals autoritats de la comunitat, com ara el cap del Consell, Alberto Fabra, el president de les Corts, Juan Cotino, o la delegada del govern, Anna Botella, entre altres personalitats. Per la Porta dels Ferros, la Reial Senyera entra en la seu, on s'ha celebrat el Te Deum, l'acte d'acció de gràcies per la conversió de l'antiga mesquita en catedral. Acabat l'acte religiós, la processó cívica es dirigeix a la plaça d'Alfons el Magnànim. Allí es complix amb una altra de les tradicions d'este dia de la comunitat, dipositar dos corones de fulles de llorer als peus de l'estàtua equestre de Jaume I. La Reial Senyera enfila de nou el camí cap a l'Ajuntament, on quedarà custodiada fins l'any que ve.